Encara està tancat, eh? Bueno, però més val esperar-nos aquí un ratet i així tenim el bitllet segur. Bon dia. Bon dia, oncle. Enteneu a Tortosa? Sí. Sí, anem, que ja no es troba massa bé, anem al metge. Què et passa, Pepeta, què et passa? Pues sí que no ho sé, però fa dies que tinc un dolor aquí a l'estómac i no em passa de cap manera. Ja et fas herbes, ja. Ah, de tot, me faig de tot. Pues a mi les herbes que em porta José d'Herbetes me van molt bé. Guai. Em faig una escudella de matí en dejú i han acabat mig quilo de carn rostida i mira, com qui posa el llumanet. Déu, ja que anem amb ell, no gorga està, eh? No, que està gord del que menja, no de les herbes. No estic gord del que menjo, Anna, què dius ara, què dius? Ah, no? Pues de què? Ha de ser del que menjo. Pues no em negarà que això no és del que menja. Què dius ara, què dius? Del que he menjat, cingas, dona, del que he menjat, vegues. Sempre en diu una paradita més. Ah? Sec, parlant de menjar. Agustino, no vindràs amb mi a Morsal de Verdal? Pues home, ja hi havia pensat, però... Home, és que nosaltres anem al metge. Però no aneu per tu al metge? Sí, però... Per a què el vols en ell? Guai, quin Sí, ave. home, sí. Ell que vingui amb mi a morsar i tu te'n vas al metge, dona, ja veigues. No ho veig clar, vos. No. Aica, per què no hi puc anar, dona? Només penseu en gastar els homes. Aica, pues, per això ho faig. La qüestió és treure boques de casa. Quin altre? Com si els diners te'ls regalessin. Mira. Després, fill meu? I què fan al de Verdal per morsar? Què dius? Que tindran sardina fresca? Jo ho crec, tota la que vulgués. Sí, o millor. També. Ja li grisa saliva. Polpets també. També, polpets, calamanxins, sèpia, llangonissa, de tot. Llagolissa també. Sí, home. Quan arribaré allí no sabem què triar. Que no sabràs el que triar, dius? Així, tot, home, tot. Que no acabeu mai. Mare, Passeu, que tinc temor de no agarrar el bitllet. calla, dona, calla. Bon dia, bon dia. Bon dia. Pronte, dona, no et cal Oita, patir està encara. tancant? No? Sí. També aneu a Tortosa, vosaltres? Sí, també anem a Tortosa també, però esta família nostra no es volen despertar a hora i ara aquí Tots som unies, acabat. i s'ha hagut de dormir, està metat. No ho sé, però quina No hora li és? puc rentar la cara tampoc complet. Ja. Aneu, quine. A veure, està tancada, eh? Sí. Quina agonia tinc. Sí. Però, Pronte, però ja veuràs. vols dir? Si no agarrem asiento, què farem? Calla, dona, calla. Manos i quins crios i quines xiquetes més guapes tens. Mare, a veure. Sí, són guapos, diu. Xiques que grans i que fadrines. Quina gràcia té. I tant. Segur que hi ha vegades que te les menjaries i tot. No, i tant, un munt de vegades, i tant I que sí. jo els meus, mare, quan eren xocotets, és que me'n passava i tot. I quines gràcia em feien i quines ganes. A dos ara, en esta menuda, Compte, quin pirri també. mare, i en vegades que me la menjaria i tot. Ai, sí. Les En cries. los crios sempre passa això. Sí. Quan són menuts, te'ls menjaries. Sí. Ara, quan són grans, té pena no haver-te'ls menjat. Sempre en tinc una per a dir. Sí, què fa, que escopinya tant? Mare, és que escopinya per tot, eh? Oh, Ai, s'ha d'anar repartint, dona. sí, dona, sí. Ell fa igual que els gossos que per tot arreu pixen. Pues ell que escopinya per tot. Mare meua. Sí que pixen els gossos, sí. Sí. L'altre dia va ser, mira, la setmana passada, anava en lo carrilet a Tortosa i venia una dona forastera en un gosset, sabeu? Sí. Pues, fent nosa per dins el vagó, pixant per tots els racons, sí. Pues sí que al final no va i em pixa tota la cama a mi. Mira, tota la calça i l'espardenya pixada. Tot pixat. Mira, l'agarro una serpada i vaig llançar per la finestra, home. Sí, home. T'apareix el gosset. Ni I malet. llavors ella m'emprèn de mal educat
de salvatge, que em seol, que em va dir, que em seol. Jo li dic, sí, però jo no l'he pixat com ell a mi. Mira, llavors no em pega sarpar la pipa i me la llança per la finestra. Xica, xica. Ja li va estar bé, ja li va estar bé. Sí. La pipa me la A veure, Sí, i quan arribem a l'estació que venia, saps, a l'aturar-se el carrilet, mos veiem que el gosset venia corrents, esclatacort, en una cosa a la boca. Mos vam quedar parats. Sí, què deu portar? Què deu portar, mos dia? Devia portar la pipa. No, dona, no, la llengua fora portava. Ell sempre en tinc una preparada. Home, claro, que ho havia... I vostè què fa, va al metge també? Oh, vaig a parlar a l'abogat. Què li passa? Què va l'abogat? Vai, doncs que em volen traure la terra, dona. Mira. La terra que hi ha vostè, Doncs sí, home, ara que és terra corrent, ara me la volen traure. Sí, home, me van dir de portar-la a mitges. Jo els vaig dir, sí, home, sí, la portarem a mitges, però en una condició. Jo la portaré a l'estiu i vostès a l'hivern. Menys guanyaven abans de que jo la deshermesa, mira. I... A veure? No. Jo ho crec ja. Ens vam deixar la salut. Ens vam deixar la salut allí. Allí la salut i tot. Encara porto ressago d'allò. Guai. Què vol dir que no es troba bé, oncle, encara? No, ara encara, al cap de tants d'anys, quan me s'escapa una bufa, la dona amb malda que diu que fa pudor de bot i mal. Sí? I què porta? Quina cistella que porta? Una dotzena d'ous, cordó. Una dotzena d'ous? A veure. Fuig, no em toques. Per què? I si trencava els ous, la dona em penjaria. Mare meua. Pels ous? Pels ous l'ha de penjar? No, dona, no, pel coll. Jesús Maria, Josep. Vine, fill meu, vine. Vine, que és fome. Sí? Calla, carinyo. Calla. No. No obri, no. Com no obri? No. Quina Farem hora? tard, fills meus. Quina hora és? Ara quina hora? No portes hora, tu? Xica, Mare meua. sento cantar. Què és allò que es queda? Calla, que la xica, espereu, que la xica t'hi pipi. Calla, que la xica hi mateix. Ves? Aquí l'estacioneta que t'hi pipi. Vine, fill meu. Està tot tancat, això? Ni els vàters tampoc. Àvia graticida. Sento un grup de gent que canta. Sí, gent jove. Gent jove petó. Volia que s'hi han de pujar tots aquí al carrilet. Mira, nosaltres els primers. Que no mos prenguin la puesta. A partir d'ara no vull sentir ningú. I la primera que sentiré es quedarà a casa. M'heu entès totes? Sí, Josefina. És veritat. Anem d'excursió a Tortosa, avui a la catedral. No deuen tindre moltes ganes d'anar, ells no, però tot ho fan per les mestres. Mestres sí que tenen ganes d'anar d'excursió. Si fan els crios, provet. Quina matinada. És cultura. Tot es va de veure. I troba que totes has de pujar aquí al carrilet. Totes. Ui, no cabrem, nosaltres som Totes. els primers, Totes les que portaran bé. Tots a la cua, que nosaltres som els primers. Ai, mare. Ja veus xiquetes com van a estudi? Mireu-les, Mira si són guapes. Vosaltres heu d'anar a estudi també. Va, que sou vine, unes Geu. aventures. I vaiga la mestra que bé les porta. Mira. Les radetes de la mà, i així no es perden, eh? Ja ho veus? Com ho organitzen, això? Ai, si vos falta de feina encara. Mare, ja no va. Calleu. Dome que fa el tardet ja, Vale. Mira. Ara li parlo en seguida. Si pregunta. Quan dins tu no fa res. Vale? I vosaltres aquí amagats.
aquí, cotxe. Bon dia. Bon dia, bon dia. No, perquè parlaven los crios, saps? Ah, vale, vale. Sí, vale. no. Escolta, jo voldria un bitllet i mig. Per a on? Home, doncs per on ha de ser? Per a Tortosa? Dona, igual hauria potser per Amposta. Va, tu sí te'n romancer i doni'm un bitllet i mig. A veure, qui eres este crio? Pues sí que ha de ser mon fill. Quants anys té? Ai, avui vostè té ganes de romancejar, És que els crios, segons en quina edat, han de pagar bitllet sencer. No, mon fill no, home. Quants anys té? Pues 8. Ha de ser sencer. No, que dic jo ara que no en té 8, home, que no en té, que encara no els ha fet. És igual, de 7 per avant, ha de ser bitllet sencer. És que mon fill no en té 8, que dic ni 7 tampoc ni tinc. Com quedem? Pues això, que encara no els ha fet los 7. A veure, quin any va néixer, a veure. Mare, home, que m'explica a mi l'any que va néixer el xiquet. L'any que el catxero va matar la Gavi, que m'explica a mi. L'any que va néixer el xiquet. Jo a més dic que encara no els ha fet. Qui és este crio, a veure, qui és? Pues sí que ha de ser mon fill. No el veig, on està este Pues crio? clar, com és xocotet com la de vora, com? Apartes, dona, apartes! Però xic és un crió i és xocotet. A veure, Ai, home, que ideus a veure, on està este crio també? Ara surti tot. El cotxe, fica el cotxe. A veure, on està este crio també? Pues sí que aquí que no el veu, que no el veu. Escolta, este fadrica no fer los 7 anys. Escolta, senyora, jo no sabré triar un mill d'un guaix d'arròs. Però això vostè no ho farà creure. Per aquí no passo. Home, jo li dic que encara no els ha fet. I no sigui tan romancer. Ja li ho he dit abans. Quin any va néixer, a veure? L'any que el catxero va matar Altra la Gavi. volta. Què m'explica a mi l'any que va néixer el xiquet? Jo, només li dic que encara no els ha fet. Però quants no ha fet? Quants? Però xic, que no li ho acabo de dir, què? Quants? 7. Calla, dona, calla, Això calla. sí, està a punt de fer-los, Però encara no s'ha fet. I Escolta, això, si vol, sí. li ho pot preguntar a ma tia Teresita, que ella va estar al part meu i ho sap tot. Quina Teresita? On està ara? ma tia Teresita de Llantua. En aquestes hores ma tia està al llit dormint, que és molt matí. Omplent-lo pèl, vostè, o és que no sabe del cap? No, jo li dic de veritat. De veritat? De veritat que li tocarà pagar 2 bitllets si vol anar a Tortosa amb son fill? Guaita, que dolent, xica, està home. No em faci perdre més temps, que tinc feina. No, perquè no m'ha dit tant, perquè he treballat este matí. Vol 2 bitllets o no? I he treballat No, este que no matí, s'hi val. El següent! No he pogut treballar, he treballat este matí. Passeu, però... Jo reclamaré. Por a reclamar al maestro Hermero, ¿vale? A Tortosa. Sí. És una estafa, això que fa dona, que s'ha cregut fent pagar tant de munt de diners a la gent i es poden fer rics ja fent pagar este munt de diners a la gent. A veure. Vol 2 bitllets o no? No, que no s'hi val, home. El següent! Jo sempre he pagat mig bitllet per al xiquet i ara vostè ha agarrat lo clau per la calossa i me'l vol fer pagar sencer. Escolta, però quants anys fa d'això? Pues ara la poca, quan vaig dur el metge, la darrera vegada que el vaig dur el metge. El metge? En quin metge? Pues xica, el metge dels crios no veu que és un crió. Però quan va ser això? Quan? Xica, no me'n recordo, a veure... Ah, sí, mire, segàvem lo fals. Fer el segar lo fals va ser. Ja ho crec, ara me'n Omplent-lo recordo. pèl en lo poc que em queda, o és que vostè no sabe del cap? Sí, home, sí. I aquella xica que ven los bitllets a Tortosa no em posa tantes pegues com vostè. Se veu que avui vostè ha dormit malament, s'ha aixecat el peu esquerre o coses que hi ha. No, quan dormiré malament serà esta nit que ve. Però per què ha dormit malament? Per culpa de vostè! Per culpa meua no, Si dorm malament serà perquè li haurà fet mal al sopar, que vostè menja molt, o s'haurà barallat amb la dona. Però per culpa meua no. Ja S'ha en ja prou. cregut aquí. Ja en ja prou. O compra 2 bitllets o se'n va a peu a Tortosa. No, que no s'hi val. Ni pensar-hi 2 bitllets. Lo meu home ha de fer un munt d'estreper-lo, oncle, per a guanyar este munt de diners. Fora! I el que s'ha cregut... Fora, no em parlessin més ja. El següent! Un bitllet per a Tortosa. Tot per ells, este home, fill meu, no mos vol vendre el bitllet. No anireu. Passa, i així aclarirem això. Jo vull un bitllet sencer i 12 mitjos bitllets. 12 mitjos bitllets. 12 mitjos. Que se li sobra Vale. per a tu. Vale. Hauria d'haver passat els crios en ell. Escolta,
Dóna'm un bitllet per a mi i mig per al xiquet. Xica, escolta, poca corretja. No seria bo, no, d'anar de venedor per aquestes parades, home? No t'hi corretja ni res. Xica, escoltem. Què vol? Han de ser 2 i prou! I no podria ser... No! Pues bueno, mire, necessito una tortosa, li compraré 2 bitllets. Ja era hora! Escolta, Què? jo li compraré 2 bitllets en un con què, En quina condició? A veure, què vols fer ara? Pues... Surti i li ho explicaré millor, perquè aquí li explicaré millor la condició esta. Perquè, a veure, quina condició vol? jo ara li compraré 2 bitllets a vostè, perquè vostè vol 2 bitllets. Un bitllet serà per a mi. I en l'altre entraran els 3. No! Això sí que no! No! Vaita, quin altre quadre, home. Tampoc? La verda. Normal, de cap manera. Au, anem a pujar al tren, sense bitllet mateix. Calla, xica, que et faran pagar més acabat? Vols Per anar a dir? veure Ja ho veuràs. i ha de passar Luisa de Val, així la... Partemos, a veure. Partemos. Ja aneu a Tortosa també? Sí. És que no sé si cabrem tots, I tenim unes ganes d'anar-me'n. Pues ara, home, me penso que ha anat a esmorzar. Per què no balleu? Canteu alguna cosa mentre? És que No? Encara que sigui de palla o de palillos. Ja ho fas, Què t'apareix? Pues que vinguin nedant, que ha dit ella. Han d'estar, necessito que estan. Bueno, ja mos trobarem dalt, que no agarrem haciendo tanta gent. Arrencarà un tren i no nosaltres portarem les tiralelles aquí. Que estan les xiquetes? Oncle, va, passe vostè davant. Xica, deixa pujar l'oncle davant. Sí? Coco, puja la xica. Va, oncle. Que el revisor m'ho ajuda. Ara venen, ara. Sempre fan tard. Sempre fan tard. Van, on es van? Us deuen estar esperant de l'Ele. Sempre igual, xiques. Si no arribes tard, si no arriba a ser, perquè tinc que anar al concurs del Jota, no vinga. No passa el riu, no? I amb ella el gran. Ara ve el bo, que jo de bitllet no porto. Xiques, va. Acabem d'ensenyar. I com ve el braç. Sí, compta quina xalera. Encara em tremolen les cames de la tamor que he tingut. Mareta meua. Que me tremolen les cames. Va, que em pujarem al carrilet, que no ens recordarem de res. Va. I com ho passat, el riu? De la muleta, pujat la muleta. Un tremoló les cames que patixo. Saps